El meu nom és Aina Mascaró, fa 16 anys que faig feina al barri de Sant Gotleu, concretament de mediadora cultural al Centre de Salut de Sant Gotleu, a la Biblioteca de Sant Gotleu, a la Bon Pas, molta part dels dissabtes, que duc el Club de Lectura Africanista des de fa ja 8 anys, crec, sí, 8 anys. És el barri més jove de Palma, això ho sé per els temes de Padró, que cada any ho miro, i és el barri més jove de Palma, per tant és un barri en futur, és un barri en construcció, és un barri obrer, on hi ha una classe treballadora molt important. El barri de Sant Gotleu té el parc Consorwells, que és un eje neuràlgic, és un parc molt ben pensat perquè té pista de futbol, té bàsquet, té per patinatge, té un escenari que està sempre muntat, després té una zona per poder anar a peu però sense enrajolar, que és terra, i va molt bé caminar en terra, i després té una zona que és un arbrat que té bancs. El carrer principal de Sant Gotleu, en tot el seu arbrat, Indalecio Prieto, és un eix neuràlgic de Palma. És molt, molt guapo, jo crec que, bueno, i quan està en totes les fulles, no sé, és molt... Me dona molta emoció, aquest carrer. La Milla de Palma se feia a Sant Gotleu, l'hem feta durant bastant d'anys, i veure Indalecio Prieto sense cotxes amb aquest arbrat era molt guapo, i la veritat que se te n'anaven les llàgrimes de la il·lusió i tota plena d'infants. Jo venia amb el meu fills, que en aquell moment eren més petits, i els encantava cada any, esperaven la Milla de Palma a Sant Gotleu, i venia també la meva germana i diferents famílies.